dinamit. Que al final tu i jo no som tan diferents, ens agrada el mateix, ens agrada viure bé. He trobat una llar que em dona escalfor, m'he aturat a un refugi que em dona consol. Estic sol al carrer, desemparat, abandonat, o per no haver viscut la vida cada instant. Viu amb mi una vida plena d'emocions, de sentiments i goig, que no ens facin envellir, que no ens facin ressentir l'amor. Vale. Has vist que fort que estic? Sí, sí, tio. Dios. Bueno, este, quasi em foto a plorar al principi, eh? Quan ens ha saludat. Sí, sí, tio. Brutal. A veure, què? Comencem l'últim episodi, estic gravant ja. Sí, sí. Apa. Bona tarda, seguidors de l'handbol, bona tarda, Xavi Martín, ja estem aquí. Ah, bona tarda, Víctor del Río. Últim programa, estic amb tot el subidon d'acabar la temporada, de no haver d'editar més vídeos durant l'estiu, i el subidon de que acabem de fer l'entrevista amb l'Antonio García, que tancarà la temporada 3, que jo crec que és el millor que hem fet, eh? Ha sigut brutal, eh? Mira que totes les entrevistes són top. Sí. La Margal, la Nicole Morales, l'Albert Roques la setmana passada, sí, tot sí, ha sigut sí. Espectacular, però és que por todo lo alto, eh? El que estàvem sí, dient. Sí, sí, és... de veritat, crec que hem fet aquesta temporada coses molt guais, que el programa especial de Plata Femenina va ser un tros de programa. Però aquesta entrevista, buah. Quasi ens dona una embòlia fent aquell programa de Divisió d'Honor Plata Femenina. Sí. No sabeu per gravar 5 minuts lo difícil que és. Va ser complicat. Imagina't. Vam trigar 3 setmanes per fer un programa més curt de l'habitual, però bueno, exacte. Va valdre la pena. Estem agafant això així una mica de to, de repassar cosetes que hem fet. Volíem començar repassant la nostra temporada, no? Així com valorem, doncs, aquest matí llegia Gonzalo Pérez de Vargas, que valorava la temporada del Barça amb un 9 sobre 10. Nosaltres també anem a intentar valorar la temporada 3 del Jim Vick Humble Show. Ens vam fixar de manera interna i veient uns criteris entre l'assumible i l'ambiciós. A principi de temporada tu i jo vam dir que intentaríem que tots els vídeos del YouTube... el primer objectiu va ser aconseguir 100 subscriptors a YouTube. I això ho vam aconseguir, crec que abans d'acabar l'any. I ara mateix estem en 188. Vale? Teníem 50 i pocs, n'hem sumat 137, o sigui que... Objectiu. 189 ja, ojo. Si hem tingut un en un dia... Que acabo d'entrar i ara algú s'ha sumat. Probablement l'Antonio. Hòstia, que grandes. Hem sumat 137, està molt bé. Però, i aquí ve el primer palito del dia, el 68% de la gent que veu els nostres vídeos no és subscriptora. Tete. Però què buscau? De com que no tens compte de Google? Que t'has fet un Gmail segur, home. Subscriu-te, home. Segur que t'has fet un Gmail, ara mateix agafaràs i et subscriuràs al nostre canal de YouTube, @jimvickhumbleshow, amb el teu compte i amb el mail de la feina també. Et subscrius també amb el mail de la feina. Segur que tens el josemiguel/... Clar, home. 34@gmail.com, tio. Te'n vas al del Messenger que utilitzaves... Eh? El xumorenico19@hotmail també et subscrius amb aquest, vale? Més de 29.000 reproduccions al YouTube parlant d'handbol de Lliga Catalana, eh? A mi em sembla està bé. L'altre objectiu també de xifres rodones de 100 era aconseguir 100 reproduccions a cada vídeo de YouTube, sense comptar encara el d'Albert Roques, perquè la longevitat... Ja,
Perquè no... sent 4 ara, però el que passa és que vam tenir el problema d'edició aquell sí. I que ara... tenim 20 o 30 reproduccions sí. Que les hem perdut i també t'he de dir 120, 130. També t'he de dir que la durada dels nostres vídeos és de 2 setmanes, ja que te'n porta una que com acabem la temporada avui després de la Final Four hem fet programa de setmana en setmana però que normalment tenim un temps de difusió en xarxes del mateix programa de 2 setmanes i encara li queda, perquè home, crec que hi ha algun tall de l'entrevista del Roques que encara estem a temps de pujar i encara hi haurà una mica més d'això. Si hi ha algú que encara ha badat i no ha vist l'entrevista amb el Roques, que vagi a veure-la, que no només és prèvia de la Final Four, que també explica altres coses. Traient el del Roques, el menys vist en té 131 visualitzacions. Ens havíem ficat l'objectiu de 100. O sigui que... fantàstic. Endavant. Fantàstic. No, és que no només això, és que repassem 150, 180, 170, sí. 280... 190, 400, 470, l'episodi especial de Plata, sí, 230, sí. 300. I després tenim l'episodi del Marc Amargant, el que més evidentment, vist. Com vam comentar amb el mateix Marc Amargant quan els el vam trobar veient el partit del Granollers, ell diu, és que el seu tira molt, i ell ho sabia, sí. I era la primera vegada que parlava amb un mitjà del tot el tema que havia passat amb ell, per tant, més 600 reproduccions, que és normal, és un tema que no s'havia parlat res, exacte. Ningú havia desvetllat res, i ell va decidir que nosaltres seríem els primers en tenir aquesta informació, i doncs molta gent de l'entorn Granollers i de l'entorn de l'handbol tenia moltes ganes de saber la seva opinió. Agraïts en aquest aspecte la confiança del Marc, d'escollir-nos com a plataforma per donar la seva opinió, i també hem de dir que nosaltres, en aquest aspecte, tu i jo, intentem ser... bueno, no, intentem no. Som el més seriosos que s'ha de ser com a periodistes i no hi havia ni preguntes pactades ni res, eh? Nosaltres... No, no. Tampoc... no el vam apretar molt, tampoc, ni va fer falta. Moltíssimes coses. Sí, sí, i va respondre el que va voler, el que no, no. La seva carrera també esportiva, sí. Com a jugador, la seva etapa a Alemanya, la Naturhaus, vull dir, no, aquí, no és... I aquí també la reflexió de la necessitat de la immediatesa, ja que jo contacto amb el Marc Amargant un dia després de la seva dimissió i de primeres no vol fer l'entrevista... el torno contactat pel programa següent i segueix sense voler i és a partir de les 4-5 setmanes de la seva dimissió que decideix ell, ei, Jimmy, ara sí que vull. Llavors, escolta, si fent-ho 5 setmanes després va tenir el mateix interès, a vegades quina necessitat hi ha de voler dir les coses als primers quan és molt millor poder-les dir bé i poder-les dir, havent fet ell també el seu procés de reflexió, com ens va explicar, ha sigut gairebé com un dol, molt interessant. I és, al final, el més vist d'aquesta temporada, per tant, crec que dona la raó en aquest punt de vista que tu com jo compartim de no voler-ho fer el més ràpid, però sí el millor possible. I seguim endavant perquè pengem el podcast, a part de YouTube, a plataformes d'àudio, tot i que, per exemple, en una ja podem tenir vídeo, però bueno, a iVoox tenim 492 escoltes, que són moltes, la veritat, perquè... no és una plataforma final, tan popular. No. L'episodi més escoltat és el 3x13, que és el que expliquem la reestructuració de les lligues catalanes com a tema principal, diguéssim, no? I som, bueno, del rank, té 41 escoltes i del rànquing d'iVoox intern de la categoria de podcast poliesportiu estàvem al 13.364 a la llista d'escoltats i ara estem al 1.183, per tant, hem pujat 12.000 posicions en dalt, està molt que bé. No està gens malament, la veritat. Déu-n'hi-do, o sigui que també mola. Aviam, aquests rànquings, ser el 1.000, aviam, jo no sé si ara no crec que ens serveixi mai per monetitzar, ni és la nostra intenció, però... aviam, en l'ego, no? De que no fem mal a ningú. Si un dia guanyem, jo què sé, 50 euros cada un i ens podem comprar un micro millor, o jo què sé. Si guanyem 100 euros ens anem a fotre un sopar de puta mare, ja està. També, però bueno. És que, home, ja està. Tres quarts del mateix a Spotify, no? Spotify, més 750 reproduccions. Ara tenim l'opció de posar també el vídeo a Spotify, com la grande empresa, com a Joe Rogan Experience, ja som tema i ahir. I de 12 followers hem passat a 50, per tant, hem multiplicat gairebé per 5 els seguidors a aquesta xarxa, que jo suposo que hi ha gent que potser s'ho fica en el cotxe i el tema de ficar-se a Spotify amb el Bluetooth a la ràdio del cotxe, diguéssim, no? pues li va bé, no? Potser jo a vegades ho faig, quan faig un viatge així llarg, me fico el Bluetooth i me fico un podcast. Jo em fico típic podcast de teories conspiranoiques, Que van anar a mi. Sí, no us fieu dels ocells, per cert. Que la Terra és plana i... no us fieu dels ocells, els coloms no existeixen. Al Google Podcast tenim 9 subscriptors,
Per què no esteu subscrits al YouTube i sigui algú del podcast? Expliqueu-m'ho. Sí, sí. 51 reproduccions i, sisplau, als comentaris fiqueu... Qui sou? Nom i cognom de qui sou i us enviarem una felicitació per correu. Escolta, m'estàs escoltant per Google Podcast ara mateix. Sisplau, et demano, per favor, que vagis al canal de YouTube i deixis un comentari. Hola, sóc jo. Em dic tal i tal. Perquè aquest cap de setmana, que he estat a Gavà, el torneig amb el platja, lo típic, un parell de persones que s'apropen a hola, escolta, que repetim, sisplau, feu-ho sempre que ens veieu perquè és super gratificant, no us faci vergonya. I jo li pregunto, vale, jo com un psicòpata, ah, gràcies, tal, t'ho agraeixo molt, no sé què, i jo, per on ens escoltes? Ets tu el de Google Podcast? Els dic com un puto psicòpata, eh? Ets tu el que ens escolta per Google Podcast? I les dues persones, tal, no sé què, i, però em va dir, tinc una sospita, Álvaro López Novoa, l'àrbitre, em va dir que creu que el Roberto Arguiz, la seva parella arbitral, ens escolta per Google Podcast. Roberto, si ets tu, tu que tens el meu número, a mi ha un WhatsApp. Jimmy, sóc jo. Jo t'escolto per Google Podcast. Sisplau, Roberto, perquè necessito identificar aquestes 9 persones que em semblen veritables herois. I vam obrir un canal de Twitter nou. Comptem amb 611 seguidors. El mes de maig vam tenir 148.000 impressions als nostres tuits. Joder. Déu-n'hi-do. Sí, sí. A l'abril és el mes on més vam créixer, amb 106 nous seguidors. L'abril és on la temporada, l'episodi especial de Plata Femenina, no? Diria, finals d'abril. Sí, perquè Setmana Santa, no? El vam fer. Especial fa 2 mesos que vam fer el de Plata, sí. Exacte. Hi havia el de l'entrevista amb Clàudia Marrugat i l'especial de Plata. Molt bé, molt bé. La bona gent de War que ens ha començat a seguir. Ah, exacte. El nostre seguidor que més followers té és el Ricard Torquemada, amb 63.000 seguidors. Espero que no li molesti, que diguem això de qui ens segueix. Bueno, i si no, doncs ens hem guanyat un unfollow, però com és una estadística que et dona a Twitter, dic, mira, doncs ho mencionem. I doncs molta il·lusió de que ens segueixen jugadors d'equips professionals, que els agrada els tuits que fem, que ens demanen que els diem coses, que els hi fem impressions, que els intentem... No sé, que els hi fem el seguiment, no? O sigui, ens agrada que els equips estiguin a gust amb el seguiment que els hi fem i amb la difusió que els intentem fer, no? Perquè al final, encara que no siguem el mitjà més important del món, que pues, estem donant-li cert rebombori, el rebombori que els hi podem donar, no? A veure, som una cosa... Intentem donar protagonisme a tots per igual i... I això, encara que els que ens envien la samarreta com el sempre té una mica de home, favoritisme. Clar, home, l'Oart és favoritisme, ens ha subornat amb una equipació, saps? Exacte, i... o la Unió Esportiva Sarrià. Clar, també, ens tenen subornadíssims. Ens tenen subornadíssims. També dic, tothom té l'opció de fer-ho. Tothom ens pot subornar tot el que vulgui. Menys donant-me un jamón a mi. Però mira, el Víctor el podeu subornar amb un pernil. A mi no. No me ficaran un compromís i quedareu malament, però... que és perquè sóc musulmà, no menjo pernil. Però és això, per mi el pic, un dels pics d'aquesta temporada també és que Sergi Franco a 3 hores de jugar una final europea a Flensburg contra el Fuske Berlin ens posi un tuit de què passa, no dieu res. Hòstia, això és que aquest pau que s'estarà allà pagant contra Gitzel, que estarà pensant que, si, que hauria de pensar si sortia a l'imparell o no, Van Blase, Anderson o no sé què, estigui pensant, aviam què diuen els col·legues del Jim Vic, clar, em sembla, a mi em sembla collonant, o sigui, i és novament per lo que ho fem, no? Que ja diem que no veiem ni un duro, al revés, ens costa diners fer això, però ho compensa aquesta mena de coses mil per mil. També a l'Instagram, que ja el teníem d'abans, tenim 960 seguidors, que és més normal tenir més seguidors a Instagram, perquè està petat de bots. No, vam tenir un ataque bot, eh? No et recordes que ens van pujar 2.000 seguidors de cop i els vam haver d'anar eliminant un a un perquè ens feia por que ens tombessin el compte, tio. Heavy. Sí, sí. Era una locura. Més 331 followers, un 781% més de càncer. Càncer. Les dades de les xarxes, si l'arribada sí, o on arribes. És l'estadística que té l'Instagram. Sí. I, bueno, el reel de Guillermo Torriani robant la pilota a Johannes Gola és el més vist, amb 219.000 visualitzacions i quasi gairebé 2.000 likes.
I el reel del cop franc directe de Marco Comas, també 10.000 persones han vist el vídeo i li han donat 1.000 likes. És un gol. És un gol de quarta catalana, ojo, Però clar, és tal xicharro que... Mai pensàvem... Vull dir... Mai pensàvem que a quarta catalana es podria veure alguna cosa així, I sí, sí, i s'ha vist, i ja et dic, ho hem vist, més de 10.000 persones. Víctor, quina nota ens posem sobre 10? Pues, com diria Gonzalo Pérez de Vargas, un 9 sobre 10, Un 9. Un 9, perquè sempre es pot millorar, però... Un 9. Estem ahí rozando el excelente. Un 9 perquè... Rozando la matrícula, Algun dia hem fotut la pota. Nivell Albert Pedrol estem ara mateix. Sí, bueno. Carrera. Hem fotut la pota algun dia, hem patinat amb alguna petita cosa, no passa res. La gent després ens ho diu i nosaltres agraïm que ho feu. Exacte. Ja està. No passa res. Per exemple, estic pensant que avui no direm res sobre la reestructuració de les lligues catalanes, perquè ho vam parlar amb la proposta anterior i ara hi ha la nova i tal, però ni tu ni jo ens hem llegit les 40 pàgines del document. O sigui que... No té pinta que ho vagi a fer, tampoc. He de dir també que el company de Cat and Ball va fer els corresponents articles... Així quedarien les lligues catalanes segons la nova normativa. Així que, com a més tenim un acord de col·laboració i si algú porta anys donant difusió a l'handbol català és ell, doncs aneu a Cat and Ball, si no teniu alguna cosa clara d'on jugareu l'any que ve o no, i llegiu els seus articles, que són realment m'encanta perquè són superclars, esquemàtics i no dona peu a dubte. I bueno, per acabar, abans de deixar-vos amb la superentrevista a l'Antonio García, que tinc ganes de que surti ja per veure-me'l alguna altra vegada. Sí. I bueno, tenim uns certs candidats a millor moment d'handbol català. I ara debatrem una miqueta sobre quin moment potser... Però bueno, sentem les bases una mica. Sentem les bases una mica de què hem de debatre, perquè, clar, cada moment va en la justa mesura del seu context. No? Si ens haguéssim de guiar, diguem, per termes d'importància absoluta, doncs, clar, l'European League del Granollers seria el més important, no? Perquè estem parlant de competició europea, nivell absolut, tal, no sé què. Però jutgem cada cosa en la importància del seu context. No sé si m'explico. Saps? El que tot és important i ja està. Sí, però clar... Però escolta'm. Podríem parlar, o sigui, mira, no ho he ficat, ara no m'he recordat, però el doble ascens dels filials de l'OAR Gràcia, no? de tant del senyor B masculí com del senyor B femení, doncs és una gran fita. Òbviament, és més important guanyar una Champions que no aconseguir un ascens a Lliga Catalana, però posem-ho en el context, no? Pel Barça guanyar la Champions, diguem que és un que gairebé un deure, encara que nosaltres defensem que no passa res si no la guanyen, però hòstia, clar, ho hem de poder comparar cada cosa en el seu context. Digue'm algun d'aquests moments. Per exemple, tindríem, que ja hem comentat la fase final de l'European League del Granollers, tenim, per exemple, l'MVP que va rebre Nicole Morales amb les 23 parades que va fer les semifinals per tombar el Balonmano Vera Vera, heavy, el seu equip, que és heavy. El Balonmano Elche. Tenim la fase d'ascens de UAR Gràcia Sabadell, el femení, amb les victòries de Zarauz i després la fase final, on fins i tot van tenir petites opcions de pujar. L'eliminatòria contra Zarauz jo crec que és el punt heavy, perquè són partits que van guanyar igual que se'ls podrien haver escapat i van fotre els ovaris necessaris per treure'ls endavant. L'ascens d'Embol Ribes i de... Santa Maria de Palautordera, Divisió d'Honor Plata femenina. La temporada de Dani Fernández a la Bundesliga, com a jugador català, arribant a la Bundesliga, a un equip de la part baixa de la classificació, que l'objectiu és la permanència, sent dels màxims golejadors i en el head-to-head, diguéssim, no, a estadística, cara a cara amb altres jugadors de la seva posició de nivell mundial, està a la part, no? Vull dir, no, traurem no hi ha gaire un... diferència. Traurem un tenim fil d'aquells ben parits, vale? Fets de xarxes, perquè jo ho he estat mirant últimament, a falta d'una jornada d'allò, i la Bundesliga té un índex, que és l'HPI, que és el Humble Performance Index, i el de Dani estava en 74, crec. El de Mortensen, que ha sigut el màxim golejador, i és un jugador que mal que comparteix posició, està en 76. Vale, per posar un exemple, el de Gensheimer està en 73, per sota del de Dani, saps? O sigui que quan a rendiment individual, la temporada del Dani és molt heavy,
molt heavy. I per acabar tenim que Aleix Gómez, com ja sabreu, i si no ho sabeu us ho diem ara, s'ha convertit en el màxim golejador històric de la Final Four, o sigui, de la jornada de la Final Four, no de la Champions en general, sinó de la jornada. Mm-hmm. De la Final Four, ell és el jugador que més gols ha fet a semis i finals. Amb 26 anys. Sí. I també volem destacar la temporada del Balonmano Granollers, el filial, va guanyar de forma molt clara el seu grup de Primera Nacional i ha aconseguit imposar-se en la fase d'ascens amb un 3-3 molt clar també, assolint l'ascens a la Divisió d'Honor Plata, mm-hmm. una cosa que encara està per veure què passarà. Els mitjans de Zamora donen per fet que la plaça serà per Zamora. Llavors, jo crec que... Jo fins que no vegi, evidentment, el comunicat, la resolució oficial de la Real Federació i tal, doncs bueno, però que sapiguem que hi ha mitjans que ja fa una setmana o més d'una setmana que ho donen per fet. Vale. Tu, Víctor, digue-me, de tots aquests que hem mencionat, escull-me dos. Ostres, que jo em quedo... Potser sóc massa resultadista, però és que el de Granollers... Per mi ha sigut l'hòstia, ho he viscut, no diré en primera persona, evidentment, però he estat molt lligat a... Uh-huh. Hem estat molt pendents del Granollers i he viscut molt les eliminatòries, de la fase final, sobretot. Uh-huh. I m'he sentit molt vinculat al camí. I l'altre, segurament... És que allò de l'Aleix és una cosa d'un altre planeta, també, i per mi és molt a destacar que un jugador amb l'edat que té ja sigui el màxim golejador de la història de Final Four, i al final acabar serà el màxim golejador de moltes més coses. És que, aviam, és que Aleix està superant a Kirill Lazarov, joder, està superant a Mikkel Hansen, està superant a Aaron Palmerson, òbviament ja no dic un Karabatic, ja no, vull dir, qualsevol que se us acudeixi. L'Aleix està millor, ha fet més gols. Va tornar a fer 8 gols a les semifinals. Que dius, sembla que sigui normal, no? Perquè com un dia en va fer 11, que 8 gols, hòstia puta, 8 gols a unes semifinals de Champions, tio. Que quan fa el típic Matías Musche, oh, amazing performance, Escolta, tio, el de l'Aleix és molt heavy. Jo el de l'Aleix, per fer una mica així de la puta i la Ramoneta, no t'ho agafaré, perquè crec que t'ho agafaré en el moment en què es retiri, saps? Sí. Quan ja hagi acabat d'ampliar aquest rècord. Sí. Llavors... Si no, crec que el de la Nicole també va ser... Jo aposto... Va estar èpico, eh? Perquè pense... És que la Nicole Morales es carga el Vera Vera. No sola, evidentment, perquè és una victòria més ajustada i d'equip, però el factor diferencial és ella, a les semifinals, i en el moment... Jo què sé, el context també de l'Esperanza Lac totalment ple, no? L'Elche, que, aviam, segons xifres del club és el pressupost més baix de la categoria, cosa que jo crec que és absolutament mentida. Però bueno, segons xifres del club i que van publicar-se a Deporte 100%, ho és. És que, a més, patint, com va acabar transcendint, un atac d'ansietat en el descans... tornar a sortir, reposar-se 10 parades, no, 13 a la primera part, 10 a la segona. Uau. A mi em sembla com a actuació individual molt heavy, molt heavy. S'han acabat subcampiones, sense que fos el seu objectiu colar-se fins allà, i sobretot el fet de batre el Vera Vera, també sembla. I jo l'altre que t'agafaria, jo estaria entre les dues de Granollers. Jo estaria entre el filial i la European League. El que passa que com el filial del Granollers no és el primer cop que assoleix l'ascens i tampoc és el segon, sinó que és el tercer o quart, i en canvi és tot just la segona final de European League del primer equip del Granollers, crec que em quedo amb la gesta del primer equip també. Crec que, igual que tu, ha sigut el que més hem vibrat durant el llarg de la temporada, que no estàvem potser... Aviam, tu i jo sí, perquè som uns friquis, eh? I cada dijous ens hem ficat a European League en els últims dos anys, allà, EHFTV... No, dimarts, home. Això, dimarts, perdó, dijous de Champions. Però que tirant de VPN quan ha calgut, no? Que podríem ser ja accionistes d'alguna plugin de VPN... I que ho hem vist, no? De, hòstia, que aquest dimarts jugo al Grano, tio, aviam, oh, tinc això, aviam un moc per veure el partit, saps? Que vam anar, a més, a veure el contra Flensburg, que...
Guapíssim. O sigui que jo també, si agafem això, no? Coincidiríem en el pòdium, tant tu com jo apostem per l'European League del Granollers en primer lloc, i podem fer un hexàgon, no? Donar els dos segons llocs a la Nicole i l'Aleix. Sí. A mi em Amb tots els sembla... respectes als altres candidats, eh? Que Joder, clar, tot el els que hem hem dit... anomenat perquè ha Clar, sigut tio. l'hòstia, no? Clar, aviam, i el Barça aconsegueix arribar a un altre Final Four de la Champions. També és una cosa brutal, no? Però bueno, s'ha d'escollir. I sincerament, i l'ascens de l'handbol Sant Andreu a primera catalana també té molt de mèrit. Però bueno, estem pas escollint les peak performance de tot. Vale, ho tenim clar. De la Champions, Víctor. De la Final Four aquest passat cap de setmana. Què tens a dir-me? És que un cop més Colònia és Colònia i la Final Four és la Final Four. Sí. No serveix de res fer el cuento a la lechera perquè mai sap què pot passar. I el Magdeburg ha guanyat dos partits venint des de darrere. Els dos partits semblant que sí, estaria el partit però que no acabaria de remuntar i ho va aconseguir les dues vegades. Perdent de 3 al descans I dels dos partits, eh? sí, i són justos vencedors. Podem dir el que vulguem de les jugades polèmiques, no sé quantos, Sí, però bueno, formen part jugades de la polèmiques competició. a partits tan igualats n'hi han sempre i sempre seran polèmiques per un costat o per l'altre. També són més cridaneres quan sonen al minut final, òbviament, eh? Sí, Clar, i bueno, al que els final errors arbitrals del minut 3 ningú se n'en recorda. crec que Excepte si ets cadet. sí. Excepte si ets cadet Barça-Granollers del Campionat d'Espanya, que allà has de repetir 25 minuts. Home, jo allò dels errors arbitrals, quan ho assenyalo, ho dic de cara a què es pot fer perquè no es torni a repetir això. Perquè jo no entenc que la penúltima acció de la final, el llançament d'Àlex Dussejave, que Bezniak intercepta des de dintre l'àrea, no entenc que un àrbitre, veient aquella imatge repetida, no assenyali 7 metres. Quan ha estat tot el partit pitant 7 metres, quan hi havia un jugador a l'àrea tombat i Clar. molestava el salt i ja era penal. Clar, jo, però no ho Clar, dic, si no això ho és dic com per penal, treure com no pot mèrit, ser eh? penal l'altre? Jo no, mai pretenc treure mèrit a la victòria perquè Què tots hem jugat amb interpretes? Que bol. era que Àlex Dussebe havia fet passes abans i és No, falta no, i no, no perquè pots no fa pitar penal? passes, no, perquè no fa Ja, bueno, però passes. què interpretes per no pitar penal? O sigui, Que... quina és la justificació, saps, al final? Tots en les nostres carreres com a jugadors d'handbol hem tingut decisions Clar. arbitrals a favor i en contra. Segurament només te'n recordis de les que van ser en contra, però també n'has tingut a favor, ja t'ho asseguro. I quan s'assenyala crec que és què podem fer perquè això no torni a passar. Com pot ser que aquell àrbitre, quina imatge se li mostra? És la mateixa que nosaltres veiem a la tele? Per què no hi ha una persona que estigui pendent només de treure les imatges, de treure les seqüències on es vegi millor per ensenyar-li a l'àrbitre i que pugui, o un àrbitre que sigui a través de vídeo i que puguin consultar quan ho creguin, no? Pertinent. Perquè jo crec que quan ho veu... Jo no dic que en el moment pugui no assenyalar-ho, però en el moment en què van a veure el vídeo no entenc que no acabin assenyalant els 7 metres. Llavors, jo... Chapó pel Magdeburg. L'any passat van guanyar la Bundesliga, aquest any han quedat segons i han guanyat la Champions. Fitxen a Sergei Hernández. Per tant, l'any que ve sí que ja tenim una excusa per ser una mica del Magdeburg, que aquest any ens la portaven fluixa. Però bé... PSG no es va presentar al tercer i quart lloc. Va, bueno, va jugar amb Lukestein 0 minuts. Sí. Bueno, van jugar els que no havien jugat Sí. No va fer mal partit en altre Tanzi, eh? semi. En No, Tanzi no, no va fer va mal, fer va fer un bon 12, partit. 7 de 12 o així va fer, No, que però va. hi juga, el tio i tal. Dominic Mateu va jugar també, i bueno. El que s'ha de fer al final, en un Sí. partit que sí, té importància, però bueno, jo entenc que un tio que no ha jugat cap minut a les semifinals i tal, pues, no, està de més donar-los Hem de un partit. lamentar la defunció d'un company periodista polonès, que va ser, joder, Powell, no? Powell, es sí, deia. Pavel, el gran quec extraesportiu, no?, de la Final Four. Hòstia, sempre... Uf, jo crec que recordarem com la Final Four que va estar aturada un bon rato perquè, bueno, una persona Ho estava passant malament va i morir, sí, sí. vaja, heavy. Heavy, heavy, eh? És fort, hòstia, també. I tots els jugadors de Kielce, que clar, és un periodista que segueix l'actualitat de Kielce, que el coneixen personalment. Uf, com et fots a jugar, també, després.
una mica... Has de tenir allà sang freda, eh? I el cap ben ubicat. Em va flipar un dia més Dylan Nahí. Crec que va ratllar el nivell del millor extrem del món. O per mi ho és ara mateix, després d'aquella actuació, sense cap mena de dubte. És l'únic extrem capaç de definir amb mig pam, capaç de que quan converteix a doble actua com un pivot de veritat i de defensar de dos com el millor segon defensiu del món. O sigui, és acollonant, és acollonant. I què més? I molt bé Àlex Dussejaev, tia. Molt bé. Sí, un altre cop en el seu millor nivell. Sí. Ha tornat. Christiansen, la final... Una temporada una mica xunga, però... Christiansen, la final, que armava com el jugador promig de quarta catalana, amb el colze així i llançant fluix i paral·lel tot el rato. Tio, jo sóc... Allà... Doncs allà, a Wolf, en el segon que li fot, jo li foto una bronca, tio. Li dic, què no veus que no pot armar? Què no veus que no la creuarà mai? Cabron, o sigui... Tio, que jo jugo a categoria on els jugadors xuten així, tio, i les paro. Pues com no li has de parar a Wolf, tio? Que xuta, que es veia que xutava fluix, tio. Pues queda't a la línia i ves el paral·lel, cabron, ja està. No sé, ja... Ells sabran, potser ara ho estudiaran i resulta que no era tan així, però... A mi em semblava de calaix. I bueno... Res més, companys. Fins aquí. Avui fins aquí programa la temporada, més curt, programa més curt. Tercera temporada, és que hem fet setmana a setmana, ho he dit. I amb la calor que està fotent ara mateix, no sabeu els 2 litres de líquid que acabo de perdre per la meva esquena durant aquest programa. Em vol platja, hi ha calor, em vol platja, em vol Beach Fava. El millor equip del món. Aviam si juguem algun torneig aquest any. Per cert, bueno, hem de parlar tu i jo una cosa d'això. Us deixem amb Antonio García, que ja ho hem dit, que és... Entrevistón. I moltes gràcies per seguir-nos. Ens veiem al setembre. Ens veiem al setembre. Fins la pròxima. Hola, ara sí. Hola, va. Hola, bona tarda, Antonio. Se m'escolta bé a mi? Fantàstic, sí, perfecte. Hola, bona tarda, què tal, com esteu? Molt bé, tu què tal?
Bé, bé, super. De vacances, perfecte. Per Menorca, no? Hem vist a les teves xarxes. Bueno, ja vaig tornar... Ja porto uns quants dies aquí a casa, des del dilluns, dijous, perdó. Molt bé, molt bé. Doncs, si et sembla, estem gravant i com el Zoom són 40 minuts, anem per feina ja, vale? Vinga, vale. Bona tarda, seguidors de l'handbol. Doncs, com podeu comprovar, estem aquí amb Antonio García, que no sé si fa falta presentar-lo. La setmana passada teníem a l'Albert Roques i ara tenim un altre jugadoràs de la història d'aquí de Catalunya. Jugador actualment del Balomano Granollers, però ha passat per els grans equips no només d'aquí de Catalunya, com el Barça de Granollers, la de Mar, el PSG, Szeged, el Copenhague, i molt contents de tenir-te aquí amb nosaltres, Antonio. Hola, bona tarda. Jo igual, jo molt content de que m'heu convidat. Ja us vaig ficar una mica de pressió, setmanes enrere, per poder estar amb vosaltres, però bueno, la veritat, estic molt content i em fa il·lusió estar aquí parlant d'handbol amb vosaltres. Més il·lusió, te dic jo, que ens fa a nosaltres que... Però... I més il·lusió es va fer quan vas oferir-te tu venir, vam dir, ostres, ja... Nosaltres vam portar mesos parlant, sí, diem, sí. Volem portar l'Antonio, dic, però esperem al final de tot. I quan ho vas dir, vas dir, dic, és que ja ens ve perfecte, o sigui, ja... Sí, sí. L'ocasió la pinta en calva, que diuen. Saps què passa? Com que jo crec que sou... No sou l'únic programa que fa... No sou els únics que feu Twitch parlant d'handbol, però sí que crec que el format que teniu no n'hi ha. O sigui, com el que teniu, no sé. Quan us vaig començar a escoltar i us vaig començar a veure, em feia gràcia. Feia gràcia poder estar parlant amb vosaltres de l'handbol. Joder, moltes gràcies, Antonio. Parlant de actualitat... aquest cap de setmana ha sigut la Final Four de la Champions. L'has pogut veure? Sí, sí, i tant. L'únic partit que no vaig veure va ser el tercer quart lloc. Bueno, no va haver-hi partit, el PSG quasi no es va ni presentar. Sí, sí, ja vaig veure el resultat. I què? Quina valoració fas, la veritat? Nosaltres vam fer una petita prèvia amb l'Albert i va sortir tot el contrari del que vam estar parlant. Sí. Vam apostar pel Barça i pel... I bueno, jo vaig dir que el París semblava que era un any que venia una mica de que no semblava que era tan equip, però jo creia que tenia millor perspectiva, no? Amb Steins, amb el Cristopans i tal, que anys anteriors amb masses estrelles. I també vaig emportar pals per als dos costats, per al Barça, que era el més inesperat, i l'altra eliminatòria que estava més igualada, doncs vaig tirar cap a un costat i va acabar caient cap al Kielce, que no era estrany tampoc. Mira, jo tinc una miqueta, tenia una miqueta la mateixa sensació que tu, no? Al cap i a la fi ha guanyat l'equip que potser teníem tots una miqueta menys d'història a explicar de per què havia de guanyar, no? Però al final el Barça era el principal favorit per tothom, el PSG tothom, bueno, jo pensava com tu que aquest any sense superestrelles o estrelles més personalitzades com jo que sé, podien ser el Mikkel Hansson, el Nikola Karabatic, però estaven jugant col·lectivament molt més bé, doncs tenien aquesta opció, al no ser favorits doncs tenien menys pressió i podien guanyar. I el Kielce, doncs, la història meravellosa de dir van perdre l'any passat els penals, va sortir aquell vídeo després dels partits de dir ostres, hem de tornar, i potser tots, jo per lo menys anava una miqueta també amb ells en aquest cas, no? De dir, ostres, tenien la segona oportunitat, havien fet una gran temporada, i si guanyaven, ostres, era com tancar una miqueta aquella bonica història, no? I el Magdeburg, doncs, era l'equip que potser ningú hi comptava per tot, perquè no era el principal favorit per guanyar, perquè era la primera vegada que arribava a una Final Four, perquè tenien baixes importants, sembla, bueno, no ha jugat Magnusson, que és per mi el seu millor jugador, el Christiansson, doncs, venia amb dubtes, i mireu com ha acabat, i al cap i a la fi, doncs, es van carregar el Barça, els penals, que això ningú hi comptava. I després, doncs, allà a la final, quan semblava que no jugaria Christiansson, doncs va jugar i a sobre es van portar l'MVP, no? O sigui, sí, sí. No sé, va trencar tots els motlles, no? Però bueno, això sembla que ha estat una miqueta, no sé, una miqueta la història de l'handbol a Europa aquesta temporada, no? Home, sí, perquè si es tracta de trencar motlles, home, més que vosaltres aquest any a l'European League, crec que allò a nivell percentatges en prèvia... lo de Magdeburg crec que era més probable que passés que no que vosaltres. Diguem que la primera remuntada contra l'Arus ja era meritòria, però es podia d'alguna manera esperar. Els dos partits contra Flensburg
El del Palau potser també es podia esperar, el de Flensburg no, no ens ho esperàvem ningú, no? I després la Final Four colar-se a la final, espectacular. O sigui, quins ingredients calen per realment portar la contrària a totes les possibles prediccions? Sí, no sé, aquest any algú que hagi estat valent haurà guanyat molts diners, no?, apostant a l'handbol, perquè si ho ha fet amb nosaltres, ho ha fet amb el Magdeburg, pues, s'ha pogut fer d'or, no? Però no sé, són els ingredients. Si és que al cap i a la fi és el dia a dia. Nosaltres, ja et dic, sembra una miqueta tòpic, no?, el dir anem partit a partit, però és que nosaltres no anàvem partit a partit, anàvem moments en moments, no?, perquè com tu has dit abans, a l'eliminatòria de l'Arus, quan anàvem perdent de nou, faltant 10 minuts o 12 minuts per acabar el primer partit, el partit d'anada, jugant a casa, amb unes sensacions molt dolentes, però ja no només de lloc, sinó també de sensacions físiques de tothom, sensacions de com a equip, molt malament, i no sé, de fet, estàvem veient el vídeo per preparar el segon partit i veiem el vídeo de que faltaven 5 minuts i perdíem de 7. I al final vam perdre de 2. O sigui, nosaltres mateixos estàvem veient com ho estàvem fent i quasi bé no ens ho podíem creure, no? Però, no sé, vam veure també les imatges de just acabar el primer partit que els jugadors de l'Aro s'estan barallant entre ells i nosaltres estàvem celebrant que havíem perdut de 2. Pues això era una miqueta una cosa que ens donava, pues no sé, raons per creure que, pues que podíem fer les coses molt fàcilment, les podíem fer millors que el primer partit i hi hauria molt més partit, no?, el segon partit, i així va ser. Jo crec que també ens van menysprear una miqueta el segon partit perquè van tenir potser massa confiança de dir que bueno, ja els agafarem, ja els agafarem, ja els agafarem, i no ens van agafar, no? I després el de Flensburg, és que per nosaltres hi haurà un premi jugar contra Flensburg, saps? Al cap i a la fi, quan vam començar la EHF, nosaltres dèiem, bueno, va, aviam si arribem a quarts de final o a vuitens de final i juguem contra el Flensburg, el Montpellier, el Fuxe, el portem aquí al Palau, l'omplim al Palau i disfrutem d'aquell partit. Aquest era el nostre premi. I així va ser, no? El partit d'anada va ser així, va ser un premi que vam estar en partit, vam estar competint i, no sé, vam viure sensacions molt boniques. Jo, doncs, vaig acabar content, però amb el mal sabor de boca de dir que els hi podíem haver guanyat el partit d'anada a Granollers i que tenia la sensació aquesta de dir, ostres, és que potser no tenim una oportunitat tan bonica per guanyar un equip tan gran aquí al Palau, i ja havíem tingut l'oportunitat, no vam poder fer, però és que bueno, a la setmana següent això va superar-ho tot, sí. I tot el que vam viure, com ho vam viure va ser, bueno, encara torno a mirar el partit, no? I ho gaudeixo i se'm cauen les llàgrimes. Va ser molt fort. Moller va fer molt bon partit al Palau, Sí, és que el partit de Moller... Crec que va salvar molt els mobles i va emmascarar una mica les sensacions del partit, que nosaltres dos hi vam ser com a públic, i la sensació del partit és que el Granollers havia sigut millor, però que el Kevin havia estat molt, molt bé, que el partit de tornada no va estar tan bé, i el Buric tampoc, i el Rangel sí que va donar un pas més, i ja després va començar a créixer. El Farouk es va tornar loco, el seu braç es va multiplicar per 4, i dic, si ja xuta fort, i dic, semblava que el tio... I va ser un... Jo feia temps que no es veia una exhibició així, crec jo, i crec que ells no donaven... Bueno, de fet, es va encarregar el seu entrenador, sí. I mira que portaven temporades que no acabaven, que no sé què, que la Champions no passaven, i el mantenien, però després d'aquest partit se'l va encarregar ipso facto, pel que quedava temporada, ja el podien haver deixat, jo crec, però no van dir no, se'l va encarregar, i això es pot dir que va fer mella, no?, aquest partit anímicament en els jugadors del Flensburg, i no és per menys. És que, de fet, al final els vam eliminar, tot això per nosaltres és el més important i el que realment valorem, no? Però fixa't que fins i tot a la Final Four, quan estàvem allà i vam acabar el partit contra Göppingen les semifinals, va venir el Markus Bauer, l'entrenador de Göppingen, quan estàvem esperant per la sala de premsa, i em va venir i em va felicitar pel partit, per nostre sillet a la final i tal, i va continuar. És que a sobre, ja estava l'Antonio Ramon al meu costat i li va dir amb ell, ell, de veritat, mai havia vist un equip d'handbol guanyar Flensburg al seu camp com ho heu fet vosaltres. O sigui, mai a la Lliga Alemanya, a la Champions, mai. Mai havia vist el Flensburg i la gent de Flensburg com els veu tenir vosaltres, i això per nosaltres, o sigui, que tothom a Alemanya estava parlant d'aquell partit. Clar. Això li va dir Markus Bauer a Rama.
I a veure, doncs, el Rama i jo estàvem, quan va marxar, estàvem quasi plorant, de dir, ostres, que Marcus Bauer, un central de la selecció campiona del món, entrenador, un superentrenador també, ens atenien tot això, o sigui, sap que ens diem Antonio, o sigui, per nosaltres era una cosa, pues, no sé, i això és una miqueta el... per saber un poc, una mica, teníem una miqueta la perspectiva que es té a fora d'aquell partit, no? Això que dius tu del Yusuf, és que el Yusuf jo crec que no, es feia molt de temps que no veia una actuació personal d'algú tan determinant, o sigui, i a sobre ell, amb 18 anys de Nigèria, que diu, ostres, com pot ser? I és que va fer una cosa que és que semblava dir que mem, era impressionant. Sí, sí. Escolta, sobre la perspectiva que tenen a les lligues de fora sobre l'handbol espanyol en general, no creus que es repeteix ja masses vegades un patró de què es confien? Ja sigui contra el Granollers o a vegades contra la mateixa selecció espanyola. I jo penso, però no veieu que heu ensopegat amb aquesta pedra ja moltes vegades com per seguir pensant que és el rival fàcil? O el Bidasso amb el Kolstad, també, de fet, a l'Europa League. El Kolstad, megaprojecte, no sé què, Bergerud, O el Logroño amb el Lemgo, també va ser, no? Clar, és que... Sí, sí. Clar. Totalment. Totalment. I és així, eh? I nosaltres ja fem broma amb això, sempre. O sigui, aquesta temporada anàvem a jugar, quan vam anar a jugar contra Nexe o allà mateix a Flensburg, sempre dèiem el mateix, ah, ara ens veuran escalfar, diran, ah, guanyarem de 20. I és veritat, mires els dos equips escalfant i veus uns jugadors a una banda i uns altres jugadors a l'altra i dius, és que no hi ha color. I amb les eleccions passa el mateix. O sigui, el darrer europeu, no? que semblava allò del canvi de nacional, que ja deixaven de venir jugadors molt importants i que arribaven jugadors nous, molt joves i sense experiència internacional, entre cometes, i dius, ostres, és que hi ha molts canvis, però al final Espanya sempre està allà donant pel sac. I això jo crec que és perquè ningú té el sentit del joc col·lectiu que es té aquí. O sigui, el joc col·lectiu, la humilitat per saber jugar col·lectivament, perquè fora d'aquí el que es premia és qui fa més gols. Qui fa més gols dintre l'equip, qui és més determinant, de qui parlaran a l'acabar el partit, qui sortirà als diaris o a les notícies o als vídeos de l'IA que fa dels highlights. I això sembla una tonteria i sembla cosa de nens, però això passa fora d'Espanya, no? Segurament que aquí a Espanya en alguns llocs també passa i també fora d'Espanya no passarà, no? Però generalment això passa. I aquell sentit col·lectiu i aquesta manera d'entendre el lloc que es té aquí, pues, no es té fora. També és veritat que cada cop més hi ha els sobretot jugadors que han jugat aquí a la Lliga Espanyola i que han compartit vestidor amb entrenadors espanyols, cada cop més et diuen, no, aquest any Espanya té canvis, però sempre acabaran donant guerra, o sempre al final venen jugadors que no coneix ningú i que acabaran fent bons partits i arribaran a la final. I al final sempre passa, no? Que arribarà el dia que no passarà, perquè no tot és això, no? Però de moment ho hem de gaudir i hem de continuar així, perquè és la nostra identitat i és l'únic que podem fer fins ara, no? L'expressió d'això també és que un altre any de quatre entrenadors de la Final Four de la Champions, doncs tres eren de handbol espanyol, no, diguem? Tot i que ha guanyat el que no ho era, però al final, tres de quatre, tu, és evident la superioritat, jo crec, en lo tàctic. Jo crec que sí, i a mi em preocupa perquè cada cop més els entrenadors espanyols estan entrenant fora, cada cop més grans jugadors comencen a jugar de la manera que juguen aquí, i tu veus jugadors, pues, jo que sé, el Karasic, que és un jugador que és croat, però és que només sap jugar el sistema generalment espanyol. Lucas Sindrich el va prendre a Bardan amb el Raúl Entre Ríos. Ara Luke Steins, o sigui, és que ara Luke Steins abans era un jugador que sí, que era molt ràpid, molt espectacular, un contra o tal, però és que ara juga d'una manera i fa jugar els seus companys, que això és la millora que ha fet. I que... Això pues, per nosaltres és preocupant perquè arribarà el dia que tot es nivellarà en aquest sentit també i ja no tindrem aquest avantatge, no? Que ja ens buscarem la vida. Però, ostres, jo sóc una mica friqui del nostre sistema de joc, del sistema que diríem del sistema Pastor, no? Que va ser ell qui va començar una miqueta el sistema de Valladolid. I la veritat és que veus els grans equips de les grans lligues europees tenen grans entrenadors i la majoria utilitzen aquesta mena de sistema o l'inici d'aquest sistema, no? Aquí ho vam dir, l'Albert Roques va dir, jo crec que el Pastor és el Guardiola de l'handbol, i el Jimmy va dir, no t'equivoquis, diu, el Guardiola és el Pastor del futbol, perquè el Pastor estava abans que el Guardiola. Sí.
De veritat, de veritat. Ei, i ell és un enamorat del Guardiola, eh? Li encanta, a Juan Carlos Pastor, li encanta Pep Guardiola, la seva manera de ser i tal. La seva manera de jugar, eh? Després, pues, ja el tema personal i tot això, no sé. Però sí que és un... Pues no sé, jo no conec el Pep Guardiola de res, però quan veus quan parla o els vídeos que fan de reportatges i tot això, sí que es veu que és molt meticulós i el Juan Carlos Pastor és igual. Si vulguis o no, sí que aquesta comparació sí que té sentit, eh? I el Jordi Rivera també crec que és rotllo... Aquestes... També és, jo crec que és dels que se mira tot. També. És diferent, eh? El Jordi Rivera és molt meticulós en el tema de preparació de partit. Sí que és més, molt més direct, molt més concret en a la manera de, pues això, de preparar el partit, d'incidir en els petits detalls a l'hora de jugar contra una selecció o una altra. Sí que és veritat que els entrenaments o la manera de treballar el sistema de joc és molt més diferent, és molt diferent, molt diferent al que és el Juan Carlos Pastor, però sí que el tema de la meticulositat de preparar i de tot això sí que és de l'estil. Tu ara has viscut una petita, diguéssim, segona joventut, entre cometes, perquè tu vas estar al cicle olímpic de Londres i de Rio, i a Londres no vas poder anar perquè et vas lesionar just abans de que comencessin les Olimpiades del bessó, si no recordo malament. Sí, i a Rio i amb Suècia no vau passar, no es va passar la classificatòria prèvia. Vam perdre contra Eslovènia i després no vam guanyar de suficients gols a Suècia. Sí. I no sé si tu o què, però crec que potser pensaves que no tindries l'oportunitat d'anar a uns Jocs Olímpics. Per edat, per aquestes coses, no? I de cop, als Jocs Olímpics de Tòquio, et toca aparèixer, no només et toca aparèixer, sinó que fas una aportació molt significativa, jo crec, molt important, o sigui, vas ser un dels millors jugadors d'Espanya, i aconsegueixes la medalla de bronze. Com valores tu aquesta segona etapa, no només a Espanya, també del Granollers, no? Perquè ha sigut la tornada a casa i estàs tenint un nivell de joc molt alt, no? Per al que realment tens 39 anys i molts jugadors d'handbol a aquesta edat ja comencen a baixar el nivell. Jo no veig un jugador en decadència, a l'inrevés. Veig un jugador que porta molt i que fins i tot has millorat en alguns aspectes del joc. Totalment. Jo, mira, s'ajunten moltes coses, eh? Perquè al cap i a la fi ser jugador professional d'handbol pues és com tot, no? S'han d'ajuntar, pues, moltes coses, i jo he tingut la sort, no? No sé si la sort o ha tocat viure-ho ara, al moment d'estar molt bé personalment, d'arribar a un club que m'està donant moltíssima confiança, amb un cos tècnic que m'està donant moltíssima confiança, que jo estic rodejat de companys també que confien molt en mi i que em fan sentir molt important dintre de l'equip, i quan tu et sents important, rindeixes molt més bé, no? I estic d'acord amb tu, jo crec que sóc molt millor jugador ara que fa 10 anys, que estava, si no m'erro, al PSG. Llavors, això és una miqueta tot. També és veritat que, com t'he dit abans, jo crec que vaig aprendre molt amb el Juan Carlos Pastor, sobretot en tema tàctic i tècnic. Amb el Manolo Cadenas, tècnicament, també vaig aprendre moltíssim. Després, a la selecció amb el Valero Rivera, amb el Carlos, que vaig estar, el Carlos Ortega, vaig estar a Colding. I vaig tenir aquests entrenadors ja quan era una miqueta ja per sobre els 30 anys, no? I jo crec que quan he arribat a Granollers he tingut la maduresa aquesta per assolir tot allò que vaig aprendre amb ells, jugar amb la confiança que potser no tenia quan estava jugant amb ells, i no sé, s'ha ajuntat una miqueta tot. A més, físicament em trobo molt bé, jo sóc una persona que a mi m'agrada moltíssim entrenar, sóc un malalt, i m'agrada molt cuidar-me, també els hàbits que tinc ara no els tenia abans, i això fa que m'estigui allargant. Després hi ha una cosa que no es parla gaire, però sí, jo sóc un jugador molt, molt veterà, tinc 39 anys, però també és veritat que jo vaig arribar una mica tard a l'elit, no? Jo vaig començar a jugar amb 26, 27 anys, fins aleshores era residual el que jo podia jugar 5, 10 minuts, o jugar només en defensa, o jugar no gaire. I això, no sé, això m'ho va dir quan jo tenia 22, 23 anys que no jugava, el Raúl Campos, que era company meu, que era dels veterans de l'equip, em va dir: Antonio, tu no te preocupes, que las manzanas que antes maduran son las que antes se caen del árbol.
I això m'ho va dir perquè jo estava enfadat perquè jo veia jugar el Carlos Ruesga, el Víctor Tomàs, el Valero Rivera, el Joan Canyelles, tots aquells jugadors que estaven jugant als seus equips i eren molt importants, i jo estava al Gran Via sense jugar. A la banqueta, entrenant, sí, però no jugava. I mira, ara puc dir, pues, és una miqueta friqui, però és veritat. Al final jo vaig començar molt tard i, pues, gràcies a Déu, també la meva carrera esportiva s'està allargant. I a sobre, pues, estic disfrutant tot el que no he disfrutat durant tota la meva carrera esportiva, ho estic fent ara. Jo, quan millor m'ho estic passant és ara, aquesta última etapa a Granollers, a la selecció. Crec que el meu millor nivell d'handbol està siguent ara també, i a sobre, pues, estic fent a un grup, dintre d'un grup i dintre del meu club de tota la meva vida, no? Llavors, pues, no sé, és que no puc demanar res més. A vegades és per escriure un llibre, perquè també la selecció dels Jocs Olímpics, ostres, quan jo semblava que no hi aniria mai, arriba el Jordi, quan jo ja estava quasi de vacances al juny de 2021, em truca i em diu si volia provar per anar a entrenar amb la selecció per preparar els Jocs. I, òbviament, jo li vaig dir que sí. I, mira, de provar a entrenar, pues, viure uns Jocs Olímpics, agafar una medalla, que per mi és el meu millor moment de la meva carrera esportiva. Què et va fer més il·lusió? La trucada del Jordi per anar a Tòquio o la primera convocatòria amb la selecció absoluta? Jo crec que em vaig emocionar més amb la trucada del Jordi, perquè, no sé, jo crec que ara sóc més conscient, no, del que costa estar allà. També vaig patir moltíssim, no? Jo al final, quan, des del moment que vaig anar a Kolding ho vaig passar molt malament. Sí que és veritat que l'etapa del Barça vaig estar molt, em va salvar pràcticament la meva carrera esportiva, perquè estava a punt de deixar de jugar. I a partir d'aquí, pues, ho vaig passar molt malament. I sí que és veritat que quan estava a Gran Via estava superbé, però com que mai m'havia imaginat que podria tornar a la selecció, el fet que el Jordi em truqués per anar a una... No, i era per preparar-les, perquè ja em va deixar clar que de moment anava per preparar-les, que el normal era no anar-hi. Ostres, estava a l'IKEA, vaig penjar, em vaig posar a plorar, jo tot sol en allà, i que em vaig anar a amagar una cantonada que no em veiés ningú, o sigui, i això no em va passar la primera vegada, perquè al final, quan ets jove, doncs tens la perspectiva aquesta, que algun dia et trucaran, o que et pot tocar, tal, perquè comences a destacar i tot, però és que jo realment, veritablement, no m'esperava pas tornar a la selecció, i menys en aquell moment. Hòstia, que guai tot el que expliques. Escolta, vull tornar al moment en què parles del grup amb el que estàs ara, que és molt còmode. També has mencionat abans com d'increïble és el rendiment del Yusuf, per exemple, només amb 19 anys. No et passa a vegades que estàs potser al centre, no? I és una acció de passiu o el que sigui, un moment tens de partit i dius... Aquí, a la meva dreta, Yusuf, 19 anys, a l'esquerra, Bruno Reguard, 20 anys, o ja no diem si és Ferran Castillo, no? que encara en té menys. Me l'he de tirar jo? Perquè, o no ho penses així? Mira, a vegades sí. I a vegades m'enfado. Aquest any m'ha passat amb el Jan Gurri. Mm-hmm. Perquè hi ha vegades que, sobretot després que va marxar el Pol, el Nadal, pues, tothom parlava, estàs cara al Jan, a fer un pas endavant, i ningú li havia de dir perquè tothom ho sabia, no? Uh-huh. I més d'un cop, pues, jo què sé, jugava alguna, això, passiu, quedant dos passes, pues, jo què sé, fem alguna cosa pel Jan, que joder, que el Jan és un animal. Uh-huh. I buscava passar a pivot, o buscava fer una finta al dèbil per penetrar, ostres, i al final, després de 2, 3, 4 cops, el vaig agafar i vaig dir, escolta, Jan, que aquí o tires tu, o tiro jo, o no tira ningú. I això era la manera de fer-li entendre que, ostres, que s'ha d'agafar aquesta responsabilitat, no? Que al cap de la fi, a mi a vegades, jo m'he ofuscat també, o sigui, a mi em passa també de dir, per molt veterano que sigui, quan estàs a la pista, hi ha vegades que moltes vegades prenc decisions que no estan bé, i això és perquè pues, els nervis o la pressió, que també em pesarà, això sí passarà sempre, no? I hi ha vegades que dic, vale, està bé que jo me l'haig de tirar perquè no passarà res si fallo, uh-huh, però el millor per l'equip és que potser, pues, que no me la tiri jo ara, perquè estic fent el ridícul i se l'ha de tirar el Yusuf, que està jugant molt bé, per exemple, o el Bruno, o el que sigui. Però sí que tens raó, que a vegades aquesta confiança que parlava abans, el dir, ostres, és que si fallo no passarà res, potser és el que m'està fent
jugar de la manera que estic jugant ara i amb la confiança que ho faig, no? I a vegades penso, ostres, és que si això ho hagués pensat abans, fa 10 anys, perquè realment no passa res, encara que fallis, què et passa, que et canviaran? Doncs et canviaran, ja tornaràs a sortir, no? Però quan ets jove o quan això, no tens aquesta perspectiva, no? Hi ha un moment a la final de la Final Four, no? El primer gol de Víctor Romero en una final europea és una pilota que tu recuperes llançant-te al terra i des del terra li fas l'assistència. A mi em sembla pues, una acció que té molt de significat, no? Metafòric, no? De tu amb 39 anys sent la insígnia de l'equip i del club llançant-te al terra per assistir a un nano que té fitxa del filial. Em sembla molt, bueno, doncs això, molt representatiu. Com vius tu el dia a dia? Perquè a més, a la celebració es veu molt bé com vas tu de seguida a celebrar amb ell, a felicitar-lo pel seu primer gol a una final europea, li dones un cop així al pit afectuós. Com vius aquesta relació amb nens que podrien ser els teus fills realment per edat? Mira, al final no ni haig de pensar, no, amb això, en el fet que realment podrien ser amics del meu fill d'aquí 3 anys, perquè el meu fill té 11 anys, ells tenen 18, que acaben de fer, no? Però intento no fer el que fan ells, perquè òbviament ells fan coses que és impossible que jo faci, però no sé, és normalitat. Al cap i a la fi, el bo que tenim al nostre vestidor és que tothom fa coses molt normals. O sigui, estem pensant en venir a entrenar, en jugar, en fer el fupito i aviam qui guanya per riure de l'altre, en estar implicats amb el que s'ha de fer dins de l'equip i no anar més enllà, perquè jo què sé, quan sortim a sopar, sí, jo vaig a sopar, anem tots junts, jo què sé, ens juntem 7 o 8 i sembla estrany, perquè jo tinc 40 anys o quasi bé 40 anys i estic sopant amb nanos de 20, 21, 23 el que més, que és el Sergi Franco o l'Adrià Martínez, o 24. I això, qualsevol que ens veu des de fora, diu, aquest què fa amb aquests, saps? Però jo ho veig amb total normalitat. I no sé, per això sí que és veritat que aquesta acció que tu dius, que és tan representativa o que sembla tan representativa, sí ho és, però per mi el fet és, ostres, és que és el meu company, és que jo estic compartint vida amb ell i per mi el Víctor és igual que l'Uri Rey o que el Joan Amigó. I som igual d'amics i som igual de companys. Òbviament em fa moltíssima més il·lusió que faci gol ell en una final, pues, perquè jo sé el que es viu, el que és ser jove, sé també que, pues, que per ell és complicat, que està tota la temporada jugant, estant amb nosaltres o quasi bé sense jugar, però acompanyant-nos, surt allà, està super emocionat. No sé, jo em tiro per la pilota, li passo la pilota i no es veu, però des del terra el veig dubtar entre tirar o no i li estic cridant tira, tira. Saps? I és per això, perquè el que més il·lusió li fa que faci gol és a mi, o sigui, no sé. I després pues, el penalti del Pablo Guijarro el mateix, o sigui, el tio pues, també que pugui fer gol a una final, això és una cosa que queda per sempre i potser no hi jugaran més una final europea, no sé, ja. Això també és una miqueta el fer veure que el fer-los entendre que són uns privilegiats per estar allà, perquè potser no jugarem més una final europea, ni jo amb 40 anys ni ells amb 18. Jo és la primera vegada que jugo una Final Four i ells han tingut la sort d'amb 18 anys jugar-la i fer gol. Però no sé, jo vaig acabar molt, molt content, emocionat també per coses com aquestes i jo crec que aquestes coses a mi em fan valorar encara més pues, el poder seguir continuar, el poder continuar jugant amb vol i d'aquesta manera. Has mencionat Joan Amigó i Oriol Rey. Pots confirmar que en una vida paral·lela eren John Rambo i Terminator al centre de la pera? Perquè hi ha una imatge que és Joan Amigó, el primer pilota que li passen a Blagotinsek, i el pilla Joan Amigó i el tio no es mou ni un mil·límetre. De fet, el va traient cap a fora i el tio no es pot girar i es queda com plan, què està passant aquí? Qui és aquest tio que no m'està immobilitzant? És una boa constrictor. Són dos autèntics animals, els dos, o sigui, els dos, i és admirable també pues, la manera de ser, com s'entenen ells dos, tant dintre la pista com fora d'ella, que semblen germans, o sigui, és una passada, no? Però és una... I si ho veiessis, quan els veus al gimnàs, quan els veus entrenant... O sigui, jo no m'imagino ningú més fort que l'Uri. O sigui, ningú. L'any passat, quan... Bueno, només el Xema Márquez.
L'any passat, quan entrenàvem, que preparaven els partits i fèiem el que sí. I cada cop que anava el Xema Márquez a buscar l'Uri i Rey en un contra un, o sigui, tothom ens apartava. Perquè, o sigui, allò era com, no sé, quasi bé com a bola de drac, no? Que cada cop que es tocaven entre un i l'altre, saltava energia d'allà, doncs tothom s'havia d'apartar perquè el que estigués a prop es faria mal segur. Perquè eren dos autèntics animals. I el Joan Amigó el mateix, que l'altre dia amb el Lagotín Txec, és que jo no m'ho havia imaginat mai que podria fer això. Quan veus això, dius, hòstia, de cap contra qui vingui. Si aquest tio acaba parant Lagotín Txec així, de cap contra qui vingui perquè podem amb tot. Parles de que realment el vostre grup és una... Bueno, que feu coses molt normals, no? Que al final sou un grup de nanos, de jugadors d'handbol. Tu que has estat a molts vestuaris i moltes lligues, una pregunta més curiosa. Quin seria el jugador més excèntric o que feia coses així més excèntriques amb el que has compartit vestuari? He estat amb jugadors excèntriques, et puc dir, pues mira, jo que sé, el Luca Baló era un jugador molt especial perquè el tio pintava. I el tio venia, no, vaig ara a una galeria d'art que vull presentar no sé què, has de venir un dia a casa meva que tinc allà tal i estic dissenyant no sé què. Era molt excèntric. Miquel Hansen, un jugador també bastant excèntric pel fet de, bueno, sé, és que a mi m'agrada molt l'art, m'agrada molt la moda, i el veia, pues, jo què sé, a París ens donaven un traje per anar als events o per anar als partits de la Champions, i ell sempre havia de venir amb una gorra o jo què sé, alguna cosa diferent, o amb una jaqueta totalment d'un color diferent, coses així. I després, pues no sé, potser el jugador que més, dintre el vestidor, que costava més una miqueta conviure per la seva manera de ser massa excèntrica, massa, per mi era massa cridaner, tot el rato fent bromes, i a vegades pues, es passava, era l'Igor Bori. Era allà a París... El tio, ostres, a mi al principi em costava perquè és que no parava. Estava tot el rato cridant i tot el rato intentant fer bromes i bromes que a vegades eren massa passades. I jo, hòstia, ostres, no... Mira que a mi m'agrada estar així a dintre el vestidor, però al principi em va costar moltíssim. Després pues, ja vaig agafar molta més confiança amb ell i es va regular tot una mica, no? Però, uf... va ser complicat al principi. Igor Bori no li diu res. És complicat. Clar, és que després t'enganxa la treno. Jo, Jeffrey M. Timà, que estava amb tu en aquella època, anar a dir-li, Igor, no, que no sé què, i l'altre li haces i és... L'envia a l'altre pavelló. Joder. Que no ho faria, però ostres, ja, era... Ja. El millor allà no, però després l'entrenament, com t'agafés allà a l'avançat, uah, digue-li alguna cosa, saps? I tu, Antonio, has jugat a totes les grans lligues, menys l'Alemanya. T'ha faltat, creus que t'hagués agradat viure l'experiència també de jugar a la Bundesliga? Sí, però jo crec que sobretot quan al principi, o sigui, quan era una miqueta més jove. Jo, sincerament, ara mateix no, però fa 5, 6, 7 anys, 5, entre 10 anys o així, no sé si hagués estat preparat per jugar a aquesta competició. Potser, òbviament, sí, si m'haguessin trucat, si m'haguessin trucat per anar a jugar, òbviament m'hauria adaptat com m'he adaptat a tot, no? Però sí que m'hauria agradat viure això perquè això sí que és la NBA. És la NBA de l'handbol, no? Està la Champions i jo crec que després està la Lliga Alemanya. Però també t'he de dir que jo crec que França cada cop més està tot més a prop del que es viuen allà, no? Perquè... Fora de la pista, que és realment on marquen la diferència, i a Alemanya, a França cada cop és més espectacular, no? Sí que és veritat que potser la cultura d'handbol que tenen a Alemanya no es tindrà mai a França, però sí que s'està apropant molt. Però bueno, vaig tenir l'oportunitat d'anar a Gummersbach quan vaig sortir a Granollers a l'any de les Barbes. L'any que vaig marxar a la de Mar de Lló, aquell any tenia també l'oportunitat d'anar a Gummersbach amb el Serge Hassan Efendi, que em coneixia de quan era jove a Granollers, i vam estar parlant. I allà sí que jo crec que em vaig cagar una miqueta per anar a la Lliga Alemanya. Ja que només parlen alemany, vull dir, és... O sigui, forcen, bueno, forcen, que ja està bé, però vull dir, forcen molt que l'entrenador, que tots els jugadors parlin alemany. Així com veiem el Vesprem, que Momi Lilić parla en anglès, perquè és que si no... I encara així jo crec que hi ha algú que no s'entera i juga a el que va,
Així va. Però Alemanya, que és, jo veig que és un dels països... I a mi em sorprèn que tant el Roberto com el Raúl van aprendre macedoni allà al Barda. I escoltava els temps morts i jo dic, però què està parlant, este? Com he donat temps, saps? És més fàcil aprendre, jo crec que el llenguatge aquell balcànic que no pas alemany, per exemple, saps? Jo crec que per nosaltres els latins és més fàcil aprendre aquell idioma. De fet, jo, els 2 anys que vaig estar a Hongria vaig aprendre 4 paraules d'hongarès perquè era molt complicat, molt, molt complicat. Francès, quan vaig marxar a París, no tenia ni idea de... O sigui, no havia fet res mai de francès i res, en 4 o 5 mesos ja ho parlava bastant bé, ja podia parlar i ara ho parlo bastant bé, ho comprenc bé i tot. Però, ostres, el tema de l'alemany, jo crec que a nosaltres els espanyols ens costa molt. De fet, jo soc molt amic del Juan Andreu, ell ho va aprendre i és un tio que té moltíssima facilitat per aprendre idiomes, però li va costar molt, i sempre m'ho diu, que l'idioma que més li va costar va ser l'alemany. Però ja et dic, tot l'altre del macedoni, tots els idiomes balcànics, tot això... Serbo-croat. De fet, serbo-croat i tot això. De fet, quan vaig estar a Romania, no parlava, però ho entenia pràcticament tot quan parlaven entre ells, perquè s'assembla bastant al català. I no sé, jo crec que al final t'has d'adaptar, i dintre de l'idioma de l'handbol, doncs, al final aprens les 4 coses i ja està. Mira, tinc una cosa, tinc una història, tu em diràs si és veritat o no. És veritat que una vegada a la Universitat Autònoma de Barcelona, a una tutoria amb un company de classe, estàveu parlant amb una professora, diria, i ella estava jugant amb una ungla que s'havia tret, com si fos una molla, i en un moment donat hi va sortir volant i va caure a la taula de la professora. Això és veritat? Això és veritat. Això és veritat. Això t'has picat al Jota, eh? Sí. Sí, sí. No, i bueno, no. Coses que passen que mai... O sigui, que les has de viure en contextos diferents totalment. Però, ostres, jo els 4 anys que vaig estar a la universitat i a sobre vaig tenir la sort de conèixer aquell, el Jota, que encara som bastant amics. Encara que no ens veiem gaire, som molt amics. Ho vaig passar tan bé, tan bé amb ell, i vaig tenir sort de conèixer-la amb ell, perquè jo crec que si no hagués estat per conèixer gent com ell, no hagués acabat la carrera. I, bueno, m'ho vaig passar superbé. I això és una anècdota que... Ja. El cabron et podia haver explicat alguna altra cosa. Ostres. Antonio, arribem cap al final. Moltes gràcies per atendre'ns. S'acabarà aquí ja la temporada 3 del Jim Vic Humble Show. Ens veurem cap al setembre, així un altre cop, amb la nostra audiència, i crec que és immillorable, de veritat, acabar amb una entrevista amb tu. Moltes gràcies per acceptar-ho. Nah, gràcies a vosaltres, enhorabona pel programa, perquè realment fan falta programes així, i sobretot enhorabona perquè esteu molt, molt, molt ben informats. Està superbé el format que li doneu, i a sobre està superbé el fet que parleu des de l'elit masculina i femenina fins a la base, passant per totes les categories de Catalunya, masculí i femení, i de veritat que s'enganxa moltíssim. Així que res, us animo a que continueu i que ha estat un plaer. El plaer és nostre, de veritat, Antonio. Una abraçada. Gràcies. Gràcies.